Se celebrarà a l'Albereda de València el Festival Internacional de Pirotècnia. A les 7 de la vesprada s'han fet les últimes proves per deixar a punt uns 5.000 quilos de material explosiu. En el festival es presentarà la nova gamma de colors de la pirotècnia Cavaller. Una companyia xinesa llançarà la carcassa més gran que s'ha exhibit a tot Espanya i els alemanys aportaran les últimes novetats en alta tecnologia. Els últims preparatius han consistit a comprovar el dispositiu electrònic. Cada castell té el seu dispositiu electrònic. És el moment en què d'ahir és el cerebro que dona les ordres de disparo al castell. O sigui que esta magnitud de foc és impossible cremar-ho manualment conforme se solen fer o com antes fèiem els nostres que anàvem en la metxa i en la bengala, que anava el coeter ficant-se per dins dels castells. Bueno, pues això en estos espectacles d'esta magnitud i en esta quantitat de material, per la seguretat del nostre personal i de nosaltres mateix ja, pues, preferim fer-ho d'esta manera que dona més sensació. Tot està a punt i controlat. L'única cosa que pot causar algun problema o deslluir l'acte és l'aire. El temps esperem que maini un poquet l'aire perquè no és massa bo per a un festival d'esta índole i la quantitat de material. L'aire no beneficia massa. No és bo tampoc que no n'hi hagi gaire, però este vent suponem que a les 12 de la nit podrà mainar un poquet i que el festival se pugui lluir un poc més. Enguany se celebra la 14ª edició d'este festival organitzat per la Diputació de València amb motiu de la festa del 9 d'octubre.